El quart, menys o menys així. Estireu les cames. Els genolls han d'estar creuats, així de costat, exacte, en línia recta. Molt bé. Ho estan fent allà darrere. Mira, allà. I amb el tronc mirant cap al cel, aixecar. Ara ens podem transformar, travessar l'espai en un núvol i així poder viatjar. L'aventura començarà, anem-la a buscar. Anem, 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 anem. Anirem per mars i muntanyes i per tot l'univers, intentant aconseguir la bola d'un drac meravellós. I així la bola del drac per fi Intentem-ho sense cap por, units a Goku, no hi ha cap perill. Els meus cops i el meu canviament. Mira, ja han dit dues coses que, en paraules diferents, que és l'estabilitat i l'altra el que qui pot fer el contingut o dedicar-s'hi és perquè té la vida resolta. No sé ben bé com ho has dit, però no s'ha de preocupar per tenir un plat calent a taula. Jo moltes vegades ho he pensat. Sempre, tot el contingut que jo he fet a xarxes, des dels primers vídeos de YouTube, quan ningú consumia YouTube, l'he fet paral·lel a la meva vida professional o d'estudiant, potser al principi, però sobretot professional. No m'hi he dedicat 100%. És un somni aixecar-me pel matí i dir quin TikTok faré avui, quin vídeo de YouTube faré avui, com faig el guió, l'edito, totes les hores ingents que dediques a fer-ho perquè quedi bé, etc., i viure d'això. No ho sé si podria perquè sempre he fet altres coses, sempre. I no ho sé. I penso, i si ho deixés tot i em dediqués a això? Com he dit, soc l'Albert Roig, tiktoker, res, que també em podeu dir Freddie Mercury, d'AliExpress, vale? Perquè porto bigoti, m'agraden els tios i sóc una queen, Gràcies, gràcies. Bueno, no us emocioneu, vale? Sóc una drama queen. A dramàtica no em guanyen ni les avaries de Renfe, vale? No, clar, jo també em dic a mi mateix la rumba de Catalunya. L'estil de música no, la màquina. Perquè, clar, jo vaig per la vida donant voltes, em foto d'hòsties amb tot i em trago tota la merda. Vull dir, sí. Però tinc un superpoder, veig el futur. No li feu cas si us diu que no el meu nòvio, el de 2028, que diu que em poso massa en coses que encara no han passat. A veure, jo ja sé que no el conec, sé que no el conec, però sé que serà ell qui em fotrà les banyes el 2029 en mitja discoteca i em passarà alguna ITS, alguna PCR, alguna NFT, però jo ja ho sabia i no penso conèixer-lo. Què direu, Albert? Ets una mica pessimista. No, sóc optimista simptomàtic. Vale? És evident que estem en una situació, i aquí hem de parlar de política, on hi ha un estat. És que, de fet, la notícia és de fa 2 o 3 dies també, que no ens deixen... El mateix govern espanyol no permet que el català es parli a Europa, al Parlament Europeu. Sí, també amb el gallec i l'euskera, no? Exacte. És a dir, estem en un estat que no té entesa la seva plurinacionalitat com un bé enriquidor, sinó com
una mena de competència o de la cultura el que fa és que se'ls desperti un sentiment independentista i per tant hem d'aniquilar la cultura perquè si no parlen català no seran independentistes. I en aquesta situació de greu regressió, però perquè no tenim un estat, no tenim les eines d'un estat que el protegeixi i l'estat que tenim, a més el vol aniquilar, amb aquesta situació hem tingut que al final han sigut els propis ciutadans que han sigut els garants i els guardians de la llengua. Però amb això no n'hi ha prou. No n'hi ha prou. Si amb mi tu et quedes o amb un altre tu marxes, no m'importa un carai perquè jo sé que tornaràs. Si amb mi tu et quedes o amb un altre tu marxes. Ja veig que anar al castell. Si cau Barcelona, cau la llengua, jo crec. Vull dir, no pot caure... O sigui, no podem deixar que a 9 barris es parli només un 3% de català de forma habitual. O sigui, això no pot ser. Vull dir, si Barcelona, que és la capital de Catalunya, es deixa de parlar català, s'acabarà veient la llengua com relegada als pobles, com si fos una llengua de segona. Què és la xerrameca? Va. La xerrameca és el pitjor que podria passar, no, podríem dir-ho així. És un podcast, és una estona de parlar, una cosa així. Si hi ha nens per aquí, no és per ells, precisament, podríem dir. Espai més 18. Espai més 18 o més. Més per 8, no passa res, que n'aprenguin, home, que n'aprenguin. Què és el que hem fet? Bueno, parlem, no tenim guió, simplement ens posem a xerrar i no acaba anant bé, no acaba bé. La resposta és no va bé, això. A València tenim un problema més greu, no? Que si diem que parlem català, som independentistes, pancatalanistes, i clar, si diem que parlem valencià, m'ha passat l'altre dia en el taxi, vinc de Barcelona però soc valenciana, i em diuen, vale. I va començar a parlar-me en valencià, i dic, ostres, és que és tan diferent, de veritat, és tan diferent, que no ens entenem un territori... Bueno, i hem fet molts programes i hem parlat de coses educatives, com, no sé, el Tinder de cures, La necrofília. La taxidèrmia. tot junt, tota l'hora, enmig. A veure, el que li agrada en Banyos. També hem parlat del que li agrada en Banyos, no sé si ho vau mirar aquella, però li agraden coses curioses. En resum, és un programa que fèiem a creadors que va estar a punt de destruir creadors. Això, vam parar perquè dèiem, és que no volem Vam parar perquè la llista de gent que segurament voldria denunciar creadors si escoltessin la xerrameca era ja massa llarga, llavors clar, anàvem afegint gent i era com, no, estava darrere d'aquí i la llista ja era massa llarga. Massa. A més hi havia polítics, no, era tot molt complicat. El Bargalló. Mai és prou llarg. No és prou llarg. No em provoquis, No. no em provoquis Ja n'hi va haver perquè el que va venir després pitjor. Inclús ara també ha sortit la versió Cayetaner del valencià, no? Són els pijos. Els pijos són els que parlen valencià. I jo pensant, dic, però si els Cayetanes són els primers que... No? Perdó per l'etiqueta despectiva, però... No. Però, bueno, ja sabeu la història que n'hi ha darrere dels Cayetanes. No, però és així, ara pareix que ha arribat un punt en què parlar valencià és de pijos i dius, per favor, vinc d'una família molt humil, d'acord? I parlo valencià perquè és que ni me van inculcar. Va ser gràcies a una classe d'una mestra de valencià que me va explicar el valencià com una cultura. La mestra. La mestra. No, però vaig descobrir a Vicent Andrés Estellés, vaig descobrir la literatura valenciana i me vaig enamorar. I va ser decisió meva en 15 anys el decidir si jo parlava valencià o no. Per tant, al final, a nivell polític, el que veig és una por, no? Perquè ara parles català, independentista. Ara, ja està, defenses el català, independentista. No té un èxit,
Però és un èxit del No, sistema. però és que això, perdoneu, potser estic obsessionat i sortireu d'aquí pensant que soc un radical, però és que... És que ho ets. Això ha estat una altra estratègia de l'estat espanyol, divide i venceràs. És a dir, jo no tinc cap mena de problema de dir que parlo valencià del nord, però parlem el mateix. M'és igual, diem-li valencià, doncs jo parlo valencià del nord, ja està, i hi ha un valencià illenc, però, vull dir, estem sota un setge constant i allà a València s'ha patit moltíssim i s'ha aconseguit. I exemples, ja no només culturals, és una vergonya que no hi hagi un TGV, tren de gran velocitat, ho dic a la francesa per no dir AVE, que uneixi Barcelona amb València. I que hagis de, per fer alta velocitat, has de passar per Madrid. És que estem en aquest punt, no els hi ha interessat gens econòmicament, culturalment, socialment, que hi hagi un país valencià i una Catalunya agermanades i fortes. I això és un clar exemple de tot el que deies. Perdoneu, Els bubupops, la nau vola, nostre és l'univers, l'aventura i els espais oberts. Som els tripulants d'aquests mons llunyans que venim per tots petits i grans. Visca, visca, som els bubupops, els grans nautes del Caprita Pop. Hem de viatjar sense mai parar i al planeta Terra hem d'arribar. Els bubupops, bubupops, bubupops. Ara el Tita. Va, Tita. Estira't. I a tu! Aquí estàs matant, Tita. I és un cabejades. He de dir que em surten millor a casa. Els que la sabeu, més roig que un coralet, com els que fa el meu hortet, més vermell que la sang que em cor per les venes. Soc de cor republicà, com la mare em va criar, abans de que comencéssiu a fer guerra. Què passa quan un poble uneix forces i mostra i defensa la seva identitat cultural i de llengua, que és un perill per al poder polític, judicial, econòmic. Fa mal. Què passa quan se defensa els productes del territori? No, tot és malo. Per què? Perquè és que vosaltres voleu només ahir el català. No, és un sentiment, és una cultura, és una identitat, és una història i, per tant, quin mal fa que puguem enriquir-nos d'altres cultures i d'altres sentiments i identitats. De fet, podríem dir que tot això el que fa és enriquir el territori i, per tant, que poguéssim ser germans, els de parla catalana, tots els territoris de parla catalana són germans, compartim una cultura, compartim una llengua i això fa mal. Fa mal perquè és un moviment social i com és un moviment social fa por a les altres esferes. I això no s'ho pot permetre. Així que utilitzem qualsevol qüestió política a nivell de societat per a poder atacar aquest mateix territori, sigui l'independentisme, siguin els partits nacionalistes valencians, etc. Per tant, al final tot això porta a pensar el mateix i passo a la creació de contingut. Si tu crees contingut en català, també pots acabar sent atacats per aquests motius, no? I molt segur que algú hem rebut algun missatge. Un moment, podem parlar d'en Cotxo? Cotxo, tens fred? Un aplaudiment, va. Un segon! Canta Cotxo! Canta flauta, Cotxo! Que pugin a l'escenari, sisplau. Demanen que pugin a l'escenari. Que pugi a l'escenari. Canta Cotxo! Que pugi a l'escenari, sisplau. Sisplau, aquí. Pel teu dolor, ningú t'ho fa pas millor que jo. No, no. Que no se t'apagui la situació. Tu saps que mai no et deixaré plantat de... Calma, que jo vaig a camí, amor. Calma.
vull mar com tu si tu em truques. Anem a casa teva, ens quedem junts al catre sense pijama, Si tu em truques,